de tenir la voluntat d'entrar a les aules i de no tenir cap por d'ensenyar-li a la gent de 10, 11, 12, 13, 15, 16, 18 anys explicar-li com funciona Instagram. No, és que ells ho saben millor. No, no és veritat que ho saben millor. Ells ho saben fer més ràpid, s'adaptaran millor, adaptaran al missatge, s'adaptaran al mitjà, sabran què fer perquè allò enganxi o no, però no entendran el que hi ha al darrere, no hi entendran el consum de dades, no entendran els riscos que té, no entendran les possibilitats. Si és que els hi podem oferir, les potencialitats que els hi podem donar, segur que els hi podem sumar a coses. No els podem deixar que n'aprenguin per ells sols, perquè primer aprendran menys i després aprendran pitjor. I no podem renunciar a formar a les noves generacions. Ja n'hem perdut unes quantes entremig perquè ens estàvem residuant els grans, diguéssim. Doncs ara ja prou, ja no hi ha excuses i ho hem d'afrontar de cara.